Déu vos guard. Fra Angèlic era un frare dominic-italià amb una gran habilitat per a la pintura. Al Museu del Prado es pot contemplar la seva famosa Anunciació, que va pintar sobre taula cap a l'any 1430. És la representació artística més popular que tenim de l'anunci que va fer l'arcàngel Sant Gabriel a la Mare de Déu, que seria mare del Messies tants segles esperat. A la pintura d'Arcàngel, de túnica rosa i ales daurades, sembla sorprendre Maria, vestida de rosa i blau, quan està llegint un llibre sota un pòrtic de marbre, al gust de l'època de l'artista. L'escena s'emmarca en un jardí que representa el paradís i en un angle es poden veure com a personatges secundaris Adam i Edda, cap sol i com pungits. Significa que la Mare de Déu com a nova Eva, ajude amb la seva disposició humil a la redenció que el seu fill portarà al món. Cada 25 de març, quan falten justament nou mesos per al Nadal, l'Església celebra aquest moment de l'Anunciació i ens presenta Maria com a model de lliurament generós a la voluntat de Déu per damunt de tots els plans personals. L'antífona de la Missa recalca les conseqüències d'aquesta bona disposició dient la paraula s'ha fet home i ha habitat entre nosaltres i hem contemplat la seva glòria. Per descomptat que ningú al món, ni tan sols a Nazaret, no va poder adonar-se de l'esdeveniment que acabava de produir-se en la intimitat d'aquella jove del poble. Tampoc ningú no entre en el nostre interior quan som dòcils a les emocions de l'Esprit Sant i diem al Senyor que sí en tantes circumstàncies a la nostra vida. Santa Maria es model també en això, en la seva senzillesa, a viure la virtut sense soroll, no presumeix ni se n'orguleix del títol més elevat de Mare de Déu que ha pogut tenir cap criatura humana. Per contra, la que seria lloada per totes les generacions, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa, es posa a servir o millor, a continuar servint, com ja feie. L'arcàngel l'ha informat que la seva cosina Elisabet, que era tinguda per estèril, espera un fill i ja està de sis mesos i se'n va allà per ajudar-la. Aquesta actitud de posar-nos en marxa és la que el papa francès ens reclami als qui hem rebut la bona nova de l'Evangeli. No quedar-nos a casa ni tancar-nos, sinó sortir a l'encontre d'altres, començant per aquells que podem necessitar la nostra ajuda. Adeu-siau.